Hola! Estem al Vallviva 2025 avui. I si voleu us ensenyem una mica totes les coses que hem portat. Aquí és el mini escenari perquè puguin jugar i es diu els Jocs de la Dona al Sac. Hi ha els aros i poden aquí fer veure que toquen, que canten, que juguen, que ballen. A vegades traiem les guitarres i fem alguna endevinalla. Després, cap aquí tenim el Bubble Sound. Fa molta il·lusió perquè pitges aquest botó d'aquí però ells no ho saben i els dius que moguin el cul però quan fas així fa de cop el Bubble fa uepa i explota, mira. Aquesta és la instal·lació de les construccions. És una instal·lació super freestyle i són construccions i hem posat aquest tancadet així amb la corda perquè queda cookie i ens agrada. Hem pensat que podia quedar bé. Aquí tenim una de les nostres instal·lacions preferides, que és els unicorns de pal i cavalls de pal. I n'hi ha molts pintats per la Inky tots, que són molt bonics, i es tracta de jugar a fer carreres i salts. Més ràpid! A veure aigua, tenen set! Tant en Bombo com jo en Clap, de petits ens agrada molt jugar a esports, vam jugar molts anys a bàsquet i a futbol, i aquest any hem estrenat unes instal·lacions noves, que són la porteria per fer punteria i la canasta per fer cistelles. Ara anem cap a Pintarem el món amb la Inky, l'artista, que està pintant el món. Veniu, unes paraules, artista. Hem estat molt tranquil·les i tots s'han emportat el seu dibuix a casa. Vam muntar uns triangles perquè se puguin arrepenjar i en aquesta taula d'aquí tenim el que li diem els essencials, que són els dibuixos i il·lustracions essencials que ha fet la Inky per pintar. Aquí tenim també un parell de fotocalls i qui volen es poden fer fotos. Són així de fusta, els vam fer per la Fira de Sant Martirià i la veritat és que els acostumem a portar allà on anem perquè ens agrada molt que quedin allà i que qui vulgui jugar-hi jugui.